Gràcies. Ara tenen la paraula els grups que no han presentat esmenes. Per part del grup parlamentari de Convergència i Unió, la senyora Piferrer. Gràcies, senyor president. Nosaltres estem d'acord amb la filosofia i tal i com ho he explicat, i per tant no ho tornaré a repetir, de la senyora Olano, pel que fa a la proposta de la creació del registre d'assegurances de cobertura de mort. Tot el que ell ha fet referència i les motivacions deriven tant de la llei, de la pròpia llei publicada, com de la situació que ell expressava d'inseguretat jurídica de moltes persones, tant dels que, diguem-ne, subscriuen a les assegurances com dels possibles beneficiaris. Per tant, nosaltres subscriuríem els dos apartats de la resolució amb l'única, diguem-ne, amb l'única especificació que en el punt 2 d'aquesta proposta de resolució nosaltres faríem, i és una qüestió de fons per nosaltres almenys, que és que quan parla de competències executives serien competències compartides, perquè l'article 126 de l'Estatut d'Autonomia fa referència a la banca amb aquests termes. Per tant, són competències compartides. Recordo la diferència entre competències compartides de l'article 111 de l'Estatut d'Autonomia i executives de l'article 112 de l'Estatut d'Autonomia. Però bé, dit això, per tant, li donaríem el suport. En quant al posicionament de les esmenes que fa el Partit Socialista, també, en certa manera, repetiríem força els arguments que abans deia el Partit Popular. Quan aquí es presenta una esmena en què diu que es doni un nou impuls al desplegament reglamentari, nosaltres considerem que un nou impuls significa que ja n'hi ha hagut un de previ, i en aquest cas no n'hi ha hagut cap. Tot i que la disposició addicional tercera de la llei 20/2005, que abans hi fèiem referència, estableix clarament que en el termini de 6 mesos de l'entrada en vigor de la llei s'haurà desenvolupat reglamentàriament els preceptes per a la posada en marxa i funcionament del registre. Per tant, en coherència amb el recolzament al punt 1 de la proposta, votaríem no en recolzament al punt 1 de la proposta de resolució del Partit Popular. Una altra cosa és que els partits que donen suport al govern presentessin una esmena que es digués que es procedís a impulsar, que vol dir que per primera vegada, ja que no s'ha fet, s'impulsi el desplegament reglamentari tal i com obliga la llei, tal i com es compromet la llei. L'esmena número 2. L'esmena número 2, que aquí sí, efectivament, parla de competències compartides i de la funció executiva, tal i com diu l'article 126, planteja la possibilitat d'estudiar la creació d'un registre en coordinació amb el registre central, és a dir, un registre català d'assegurances en cobertura de mort. Jo entenc, sincerament, no és que entengui, és que precisament no entenc com ara es proposa estudiar la possibilitat de crear el registre català si ja es va presentar una moció el 22 de maig de l'any 2003 en el qual el Senat la va aprovar per unanimitat, i després el mateix grup de l'Entesa Catalana pel Progrés, en la seva proposició de llei de 25 de novembre del 2004, hi fa referència amb els mateixos arguments que abans exposava la senyora Olano, diu que és urgent, i tota aquella proposició de llei porta justament a l'elaboració de la llei 20/2005 de creació del registre. Per tant, entenem que hem de votar també que no, per coherència justament amb el que dèiem abans de la votació del segon punt de la resolució del PP, del Partit Popular. El que passa és que, com ha dit abans el senyor Toni Comín, doncs el senyor diputat, bé, d'alguna manera podríem estudiar la possibilitat d'una opció alternativa, que pot ser de moltes maneres. Jo crec que si precisament ells han advocat perquè es faci referència a tots aquests elements de la inseguretat jurídica que suposa tant pels beneficiaris
com per un enriquiment indegut de les pròpies asseguradores, doncs crec que s'ha de trobar una solució. Però, per tant, votem que no en aquestes esmenes. Gràcies.